soc el Dani González, soc bibliotecari a la Biblioteca Sant Gervasi Jo Maragall de les Biblioteques de Barcelona i us vull parlar d'aquest llibre, Joan Perucho i l'editorial Taber. És el llegat que ens va deixar una exposició que es va poder veure a la Biblioteca Jaume Fuster. La nostra biblioteca està especialitzada en el que és llibre i lectura i en aquest sentit els editors són tema d'aquesta especialització i a mi una de les coses que em va agradar i sorprendre és conèixer aquesta vessant d'editor del Joan Perucho, que el coneixia únicament com a autor de les històries naturals, que és el llibre que havia llegit en aquell moment. El llibre està editat meravellosament perquè és un llibre molt gràfic, molt visual. Ens parla d'un Perucho que escrivia en premsa, escrivia a La Vanguardia, escrivia a una publicació de l'editorial Destino i explicava que aquesta editorial no li acceptava, no li permetia editar els llibres que ell escrivia. Aquest sentiment, potser l'amargor de no poder fer un treball com vols, doncs munto la meva editorial. Una cosa molt interessant del llibre és que en Joan Perucho volia introduir el que era la cultura pop, aquelles edicions pulp que existien en altres països. El llibre és un testimoni també de la censura que va patir, dels problemes que va tenir en Joan Perucho per editar el que volia editar, i penso que podria ser d'interès a aquelles persones interessades en aquell moment històric, però penso també que podria ser interessant per als dissenyadors gràfics, perquè tot i que l'estètica, evidentment, es reconegui com a antiga, té un cert encant i crec que és un dels valors del llibre.